La FECOLL ha volgut mantenir viu l'esperit de l'Aplec el cap de setmana en què s'havia de celebrar la 41a edició de la festa. Ho ha fet amb un programa d'activitats pensat per viure la festa des de casa. A part dels packs Aplec, que inclouen cargols, vi i cervesa, s'ha impulsat activitats com el concurs de les xarxes Aplec a casa i el Pinta Aplec, dirigit als més petits. Em sembla molt bona iniciativa perquè l'Aplec del Cargol és una festa familiar, no? Que aplega tant nens petits com padrins, com gent jove, com famílies, i aquesta és la idea de l'Aplec, no? Fer germanor i fer família i amistat i amics. I una iniciativa com aquesta doncs, és important perquè així també es veu que es té en compte els nens. I els nens han passat la setmana pintant i pensant en l'Aplec, ja que aquest any l'hem de passar a casa, doncs intentem celebrar-lo a casa de la millor manera possible. Durant la jornada, alguns penyistes han volgut celebrar la festa amb un vermut en el que, com no pot ser d'altra manera, no hi han faltat els cargols. Nosaltres hem agafat i ens celebrem aquí, ens reunim 4 amics, serem en total 12 persones i ja està, i endavant. I un dia per disfrutar de menjar caragols amb la família i no oblidar-nos de l'Aplec, que és una cosa molt important del dia a dia. Per Lleida, per nosaltres, l'Aplec la vivim cada dia, 365 dies a l'any. Que ha estat un any de molts nervis, perquè al final l'Aplec per nosaltres és un tema transcendental, que el preparem durant un any, i hem tingut que adaptar-nos a la situació, hem tingut sort que les fases també ens han acompanyat i hem pogut continuar fent la nostra festa tradicional, amb els amics, amb la família, evidentment amb la situació actual canviant en magnituds, però hem continuat fent Lleida gran, que és el que ens importa. Ara, la FECOLL ja treballa amb la celebració de la festa a la tardor, que de moment està prevista pels dies 9, 10 i 11 d'octubre, sempre i quan la celebració no suposi un risc per la salut dels assistents.